Benvinguts al canal BAM 2000. En aquest tutorial explicarem la segona part de les Google Sites. Mireu, com estic ja donat d'alta amb el meu correu, si vaig a les aplicacions de Google ja ens surt la icona. Si no, recordeu-vos que heu d'anar aquí a baix i ens sortirà més coses de Google. Clico a sobre i aquí surten totes les sites que jo tinc. I clico a aquesta de l'univers, que és la que havíem començat al passat tutorial. Bé, aquí al passat tutorial havíem vist posar el títol i donar-nos l'alta. Ara veurem, vam parlar també dels temes que ja havíem seleccionat, i ara veurem com fem pàgines a la nostra web. La pàgina principal és aquesta que veiem, però normalment es diu índex. Així que el que hem de fer és fer dos clics a sobre i ho canviem per la paraula índex, que és com es diu normalment al llenguatge de les webs la pàgina principal. Molt bé, aquesta pàgina serà la índex. I ara anem a crear unes quantes pàgines. Doncs anirem aquí a baix, on surt el mes, i anirem posant noms. Doncs, per exemple, el que farem la primera pàgina serà Sistema Solar. Sistema Solar. M'he deixat una S. I li donem a fer. I veieu que aquí ja apareix una primera pàgina amb aquest títol. Una altra pàgina que podríem fer seria sobre el nostre Sol. El Sol, la nostra estrella principal del nostre sistema. Una altra pàgina que podríem fer seria sobre les galàxies. Sobre les galàxies. Veieu, van apareixent aquí per ordre de les que jo vaig posar aquí. Si no m'agrada, perquè veig que estan desendreçats, l'únic que tinc que fer és agafar-la i la puc arrossegar a baix. Veieu? Ja m'ha canviat l'ordre del meu menú. Si clico aquí, seran les diferents pàgines. Veieu que va sortint els noms diferents. Clar, la imatge és la mateixa que tenia abans, però la puc anar canviant. El que farem perquè es vegi bé és aquesta. Sí? Que vull canviar la imatge. Doncs canviar la imatge. Això ho faré igual que abans. Per exemple, aniré a obrir una nova pàgina, aniré a imatges i posaré Sol. Agafarem una que sigui allargada, per exemple que aquesta és ben maca, o aquesta que és més maca encara, que es veu més com és una estrella del Sol. Botó de la dreta, guardar imatges com, i la tornaré a guardar al meu escriptori. Molt bé. I ara el que faria seria canviar la imatge. Pujar una imatge. I l'aniré a buscar aquí, ja tinc a l'escriptori, obrir, i aquí la tinc. Esperaré que es carregui i podré mirar si m'agrada més així o una mica més fosca. Aquí m'agrada una mica més fosca. Veieu que aquí les pàgines es veuen prou bé. Molt bé, anirem a fer una pàgina més. I per exemple posarem els planetes. No surt. Torna a provar. Ara sí, però m'ha sortit aquí, així que l'agafo i l'arrossego a baix del tot. Molt bé, però no només puc fer això. Imaginem com els planetes, en lloc de fer només una pàgina, faré el que es diuen subpàgines. Abans tinc que anar als puntets aquí que hi ha aquí i surt un altre menú de propietats. I ja vaig aquí, afegir una subpàgina. I per exemple podria dir-li la Terra. Veieu que queda una mica més cap aquí. Afegiria una altra subpàgina. Per exemple, Júpiter. Per exemple, Saturn. Puc fer totes les pàgines que vull.
Allò que l'he posat fora ha quedat amb aquesta alçada, no dintre de la carpeta. I m'ha sortit aquí, però aquesta no la vull. Així que el que faré serà arrossegar-la dintre de la carpeta. I ara m'ha quedat dintre. Mireu, ara quan vaig als planetes i em poso per sobre, em surten aquestes tres. Que són les tres subpàgines que he fet. Si jo clico a sobre de la Terra, em surt el mateix dibuix del Sol, però el canviaria. Tots els títols aquests els puc anar canviant. Aquesta pàgina, que és la principal dels planetes, doncs podria canviar una imatge, aniria un altre cop aquí i posaria planetes. Per exemple, mira, aquesta està prou bé aquesta foto. Foto de la dreta, guardar imatge com, la torno a guardar a l'escriptori. I ara vaig a la meva pàgina i diré canviar la imatge. Ja busco la foto dels planetes i li dic obrir. Molt bé, ja la tinc. Aquí està molt bé, perfecte. Mireu, si la poso més fosca, així està més bé. I ara, per exemple, a dintre de la Terra, de Júpiter o de Saturn, podria anar a buscar una foto de Saturn. La del Sol, que és la que tenia abans, però vaig a buscar aquí una foto de Saturn. Aquesta que és més maca. Clico, vaig a buscar, agafo aquesta que surt aquí sempre, foto de la dreta, guardar imatge com i guarda. Que la torno a la meva pàgina i aquesta que és Saturn, anirem a canviar la imatge. Ja Saturn que la tinc aquí. Està ajustant. Molt bé. I miro si m'agrada així o m'agrada més així. Doncs millor m'agrada així. I així aquí podré anar fent totes les pàgines i subpàgines que vulgui. Per exemple, altres coses que puc fer és posar una pàgina com la principal, que m'imagina que no vull aquesta, que vull l'altra, o mirar les propietats, afegir subpàgines, eliminar, si la vull eliminar, imagineu que faig aquí una altra pàgina, una altra subpàgina, i dic afegir una subpàgina, i poso avions, i yes. Vale. I veig quan desplego que surt aquí avions, però els avions no són els planetes. M'he equivocat. Com ho faig per eliminar-la? Vaig aquí, al menú, i dic a eliminar. I a eliminar. Correcte? Ja no surt. Molt bé, així puc anar fent pàgines i subpàgines dintre de la meva pàgina principal. I ara el que farem serà anar a l'índex, molt bé, que és aquesta, i veurem com es veuria a diferents dispositius. I això es veu aquí. En vista prèvia. Faig un clic i ara posaré com es veuria la meva pàgina amb un mòbil. Es veuria així i clicant aquí sortirien els diferents planetes, desplegaria i per exemple Saturn, a veure com es veuria la de Saturn. O com es veuria a una tablet. Doncs la veuríem així, el sistema solar, les galàxies. Igual, veuríem, per exemple, la Terra. Doncs la Terra. Molt bé, i com es veuria l'ordinador? Doncs la veuríem així. I ara, per poder continuar treballant, hem de sortir d'aquesta forma. Clico aquí i torno al meu espai de treball. Molt bé, doncs fins aquí aquest tutorial. Ens veurem al següent tutorial del canal BAM 2000. Fins aviat!